Fins i tot en qualsevol circumstància adversa, la infinita llibertat de la nostra imaginació ens pot portar fins al fons de l'oceà. Con motivo de pintar un mural marino, doña Olga nos ha enseñado multitud de cosas. A nivel personal, nos ha enseñado a ser valientes, en tomar decisiones y a comenzar de nuevo cuando nos damos cuenta de que hemos cometido un error. Gràcies, Olga, per ajudar la nostra imaginació a transportar-nos fora d'aquí.